les formes en les que se percep i se dona aquestes violències masclistes són diferents els comportaments que n'hi ha entre la població que té, doncs, per exemple, de 40 anys a la d'una xiqueta o una xica de 16 anys. Per què? Perquè, evidentment, les experiències que té cada dona són diferents, les formes de relacionar-se també són diferents i les formes en les que interactua aquesta també són molt diferents, no? És a dir, no és el mateix tindre una edat de 40 anys i tindre filles o fills a càrrec o diferents persones dependents al seu càrrec en sèrie de responsabilitats, en faena, etcètera, etcètera, i la forma de relacionar-se que igual no és tan activa en les xarxes socials com pot ser en els casos de les i els adolescents, no? Que les formes en les que s'actua són completament divergents. En aquest sentit, doncs, també trobem altres formes en què actuen les xarxes socials, si donen cas del ciberacoso, el grooming, el sexting, etcètera, etcètera, i per tant hem de focalitzar aquest servei que siga molt atent cap a les adolescents i els adolescents.